Gigi, ets la més bonica. I la Diana és lletja. La Gigi és una bona noia. Vinga, va! Amunt! Vinga, Gigi, desperta! Oh, som-hi! Gigi! Gigi, va, desperta! Gigi, la Diana té una cita! L'hem d'ajudar a arreglar-se, va! No m'importa la cita de la Diana! Estic dormint! Si no et despertes, et llançarem aigua freda! Gigi, comptaré fins a 3. 1, 2, 3! Per què he d'arreglar la Diana per la seva cita? Amunt! Afanya't, vinga! Sempre estic perfecta! El meu cabell és ros, el més ros! Gigi, tu ets sempre la més bonica. Barbie Diana! Ei, Diana! Encara dorm? Diana, te n'has oblidat? Tens una cita avui. Estem aquí per ajudar-te a arreglar-te per la cita. Deixeu-la dormir. Per què l'hem de despertar? Gigi! Calla, va! Gigi! Calla! Diana, desperta! Tens la cita a la 1. Sí, amb el Ken. I ja són les 12. Què? La cita a les 12? I jo no estic gens arreglada! La cita és a la 1 i ara són encara les 12. Oh, això és terrible! Què vols dir a la 1? Ni tan sols tinc un vestit. Amigues, ho heu comprat tot? Esclar que no t'hem comprat un vestit. Ens acabem de despertar. Ets molt llesta, mira. De debò et penses que ens hauríem llevat a les 5 per comprar-te tu un vestit? Noies, amigues, què he de fer? Què m'he de posar? Diana, truca a la teva fada padrina. Sí, ella sempre t'ajuda. Em sap molt greu per la seva fada padrina. Oh, esclar! Li demanaré a la meva fada padrina. Crec que em pot ajudar. Bé, noies, ara he de compartir aquesta notícia perfecta amb el meu diari personal. No escolteu, vale? Vale. Oh, estimat diari, tinc bones notícies avui. El meu Ken m'ha demanat de tenir una cita. Segur que serà una cita que no oblidaré mai. Això és tot, noies. Acabo de fer el meu escrit. No haureu escoltat pas, oi? No, i ara? Ara, doncs, cridaré a la meva fada padrina. Fada padrina! 1, 2... Oh, me n'he oblidat completament. L'ofendré. Noies, necessito la vostra ajuda. La cridarem altre cop totes juntes. Fada padrina! Fada padrina! 1, 2, 3, vola aquí! Ho veus, Diana? La teva fada padrina s'ha oblidat de tu. Potser és que ja no et necessita més. Gigi, com t'atreveixes? Per què dius això? Gigi, noies, cridem-la amb una veu més tendra i segur que vindrà. Fada padrina! 1, 2, 3, vola aquí! Per què m'heu cridat? Què us passa? Fada padrina, no hauries d'estar tan ofesa per una cosa tan petita. Hola, tieta fada. La Diana necessita un vestit per la cita. Tieta fada, t'aconsello que marxis i que l'abandonis sense un vestit. Oblida tant de tot això ara. Així no hi haurà cap cita. Gigi, què estàs dient? No ets amiga meva? Oh, la meva fillola s'ha fet gran. Ara té una cita. Sí, padrina, així que em conjuraràs un vestit? Si us plau, fes-ho! D'acord, però me'n deus una. Quin vols? Un vestit de volants? Blanc? Blau? No, fada padrina, en vull un d'ajustat, rosa i amb lluentons. I si pot ser que sigui de tirants. Per què tothom vol un vestit ajustat? Bé, d'acord. 1, 2, 3, vestit apareix! Uau, noies, mireu que bonic i preciós que és! Just el que volia! Uau! Quin vestit més lleig! Això és tot? Espera, padrina! També necessito unes sabates! D'acord, quines vols? Talons alts, sabates de falca, de plataforma... No, vull un parell de bambes roses, amb lluentons. Oh, que moderna! Bambes amb vestit? D'acord. 1, 2, 3, bamba apareix!
Uau, són tan boniques! Noies, són tal i com les volia, com un guant! Uau! De debò? Gigi, estàs gelosa? De qui? De tu? Una rosa espantada? Gigi, com t'atreveixes? Ets la seva amiga. Puc marxar ja? Sí, gràcies. Adeu. Ja et donaré les gràcies després. Així doncs, noies, em vestiu? Sí, i tant! Però primer el maquillatge. Sí, comencem. Bé, Gigi, agafa'l. Almenys fes alguna cosa. Seu. Noies, estic segura que el Ken m'ha convidat amb alguna intenció. Jo crec que li agrado molt, oi? Sí, Diana, n'estem segures, també. Nois, us ho podeu creure? Avui he quedat amb Barbie Diana i encara no sé quina roba posar-me. I quin és el problema? Ves així mateix. Tu no ho entens, és la primera cita. He de semblar com si fos un noi nou. Tens molts problemes, tu. Per què no li preguntes a la fada padrina? Ella t'ajudarà. Ostres, és veritat, ho havia oblidat. Anem a trobar-la. Vinga, nois, anem a buscar la fada padrina. Fada padrina! Fada padrina! Ho veieu? No tinc ni un respir. Què voleu? Dimaken té una cita amb Barbie Diana i encara no sap què posar-se. Només tu ens pots ajudar, vinga. De debò? Sóc la fada padrina de la Diana, no la teva. És tan difícil anar a una botiga? Fada padrina, sisplau, queda mitja hora abans de la cita. No tinc temps. Val, només recorda que no sóc la teva fada padrina, sinó la tieta padrina. D'acord, tieta padrina, m'ajudaràs? Què puc fer? No puc ofendre la meva fillola. Què vols, una jaqueta casual o un tratge? No. M'agradaria una samarreta brillant i uns pantalons curts de moda. Barbie Ken s'ha d'adaptar a l'estil de Barbie Diana. D'acord, entenc el que vols. 1, 2, 3. El Dimaken es vesteix. Uau, com em veieu, nois? Et veus súper, molt a la moda. Bé, ara si estàs preparat, ja pots anar a la cita. Doncs anem, nois. Un moment. Tieta padrina, moltíssimes gràcies. Un gràcies no paga les factures. Barbie Diana, ets tan bonica! Noies, n'esteu segures de que em queda bé? N'esteu segures? Ets preciosa, Barbie Diana! El vestit et queda molt bé. No, Diana, no et queda bé. Gigi, para! Ets preciosa! Moltes gràcies. Diana, has de marxar. La teva cita és d'aquí un 3 i no res. Sí, esclar. On està el meu Ken? Per què no ha arribat? Potser se n'ha oblidat. La Diana és aquí. Oh, Ken! Estàs molt fashion! Què et sembla el meu outfit? Et queda fatal. Barbie, estàs guapíssima. Això és per tu. Oh, ets tan generós! Ai, que bonic! Sóc l'única que pensa que això no és bonic? Gigi! Barbie, he preparat un sopar romàntic per tu. I et vull dir una cosa avui. Ai, és tan dolç! I on és el sopar romàntic? Ja podeu Seieu. seure. Sisplau. Diana, vull dir-te una cosa. Què? Porta les tasses, no hi ha tasses. Ara mateix. Així doncs, Dima, què és el que em vols dir? Digues. Sí, primer deixa'm servir-te el te. Dima, no ho pots dir? Para de canviar de tema, va, digue-ho. Ara és el moment. I tant, sí, ara em serviré per mi. Crec que no li diràs res avui. Sí, ho farà. Bé, amigues, us vull dir una cosa. Va, no triguis, digue-li. Digue-li. Destrossem la cita de la Diana. Ells tampoc poden ser parella. Gigi, a tu t'agrada el Ken, tinc raó? Exacte, que m'agrada el Ken? No em facis riure, jo ja tinc un Ken. Què? No l'hem vist. Julie, millor que no interferim. Marxem. Sí, marxem. Marxeu, ja me n'ocupo jo sola. Art, els hauríem de deixar sols, no creus? És cert, potser li fa vergonya que estem aquí. Anem. Bé, Barbie Diana, et volia dir... Què?
Ken, digue'm. Bé, sí, et volia dir que... Ai, Ken, això és un terratrèmol? No ho veus, Diana? Ell no t'estima. Gigi, ens has arruïnat la nostra cita. I got tons of soul on my true collectible. Famous, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got tons of soul on my true collectible. Famous, so famous, number one desirable.